jo diré dues coses. Jo crec que el triomfo de la cuina catalana es deu a la cuina catalana. Jo crec que seria injust dir que el triomf és perquè hi ha una sèrie de cuiners que representen la cuina catalana. Representen la cuina catalana perquè estava abans que els cuiners. I la cuina catalana, podem parlar hores sobre l'interès de la cuina catalana i tots arribaríem a l'acord que tot comença en la cuina catalana. Que la ciència de cop i volta ha decidit col·laborar en aquest món de la gastronomia. Hi ha una parcel·la, hi ha una àrea que creiem que és important, no és la més important. Jo com a neurocientífic sí que diria que és la més important perquè no hi ha cap cosa que s'escapi de l'activitat del cervell. El cervell, jo vaig dir en l'any 2001, vam posar les bases de lo que avui és la neurogastronomia, vaig dir que n'hi havia un univers i aquest univers estava en dos pols, un el cervell i un altre la gastronomia. Més concretament la cuina. I per què deia això? Perquè tots se produeixen en el cervell, tots se dirigeixen al cervell. Inclús el més loable, que són les emocions, són dirigides en el nostre cervell. Què és la neurogastronomia en 2 minuts? La neurogastronomia és aquest univers o l'explicació d'aquest univers que existeix entre el cervell i la cuina. Com se divideix, com se forma? Nosaltres pensem que en el 2001, quan vaig fer el primer llibre que es deia La cuina dels sentits, vam posar de relleu que existia aquest univers. 2006, 2007, jo vaig escriure el primer llibre en el món sobre neurogastronomia. 2011 se va escriure el segon, ara sí en anglès, parlant de la neurogastronomia. Però no està estructurada com una disciplina i nosaltres volem que Barcelona sigui pionera en això. Per què dic que no està estructurada en una disciplina? Perquè no n'hi ha més que conceptes aïllats. La via del gust, la via dels sabors, els màppings, etc. Nosaltres el que volem posar de relleu és que existeix una fórmula i una disciplina molt autogestionada que se diu la neurogastronomia. I què és? I en això acabo. La neurogastronomia se pot dividir en 5 grans fases. La primera, la percepció. No hi ha cap aliment que se pugui evadir d'aquesta responsabilitat de ser absorbit per els receptors. Els receptors són les formes externes on els sentits capten la informació sensorial. Després de la percepció sempre hi ha una sensació. Una sensació vol dir una experiència subjectiva i personal. Aquesta sensació perceptiva, subjectiva i personal és la que desenvolupa un món. És una màquina de produir la tercera fase, que són les emocions. Tota emoció, tant bona com dolenta, el cervell diu m'agrada, no m'agrada, me la quedo o la deixo. I com ho fa? Recorreix a la quarta etapa, que és la memòria. La memòria gustativa és la primera de les memòries i poder la primera de les memòries que han fet evolucionar el cervell humà. I per últim, com que ja ho té tot, el cervell organitza tot això, lo tracta d'explicar a ell mateix i utilitza la intel·ligència. La neurogastronomia és els sentits, el tacte, el gust, l'olfacte, però des de dintre. I des de dintre no vol dir només neurones, vol dir sensacions. I són les dues coses. Vol dir cervell i vol dir sensacions. I això és el que realment la neurogastronomia intenta fer. Cap al perdó, a terme aquesta nova expedició de coneixement que avui presentem. Clar, fa falta, com sovint recorda el nostre president, que la gent segui a taula i es posi a parlar i a intercanviar opinions. I en aquest sentit hem aconseguit, gràcies al lideratge de Miquel Sánchez Romera, neuròlegs, psiquiatres, psicòlegs, cuiners, aromatòlegs, que jo no sabia que existien,
vam dir que sí, aromatòlegs i sobretot farmacòlegs, i tots aquests amb una gran naturalitat ens hem segut a la taula a començar a treballar conjuntament. Aquesta és la forma com progressem i com ho estem fent. I això, per tant, és el que permet tenir la sensació d'un moment transcendent. Hem segut a la taula i hem pogut fer-ho. En aquesta nova assignatura de la neurogastronomia, per tant, estem fent uns acoblaments molt promotors de ciència, d'art, de medicina, de cultura i d'humanitat. Això és el que estem fent aquí. I voldria destacar-los, i amb això vaig acabant, el privilegi de comptar, diguem, amb unes persones, especialment el Miquel Sánchez Romero, que és un dels líders mundials, com han sentit. Per tant, us prometem, amb el que anem a començar, esforç, intensitat, excel·lència i servei. Els metges són persones de servei i aquesta filosofia la tenim i és una cosa que nosaltres volem oferir. I per tant, sobretot el privilegi de ser aquí, en aquest moment clarament històric. Gràcies, gràcies i gràcies.